Bé, com se sent, sap? Benvingudes a les persones que us heu apropat a mi aquí a aquest acte que es definia com un acte breu de record en una diada que penso, o que pensem, que valia la pena recordar aquest 19 de juliol, que el poble va aturar el feixisme, va aturar un cop militar que s'havia aixecat contra la República. Penso que vam pensar que era important que aquest dimarts es commemora els 80 anys de lluita popular contra el feixisme, tinguéssim encara que fos un breu record a totes les persones que hi van deixar la pell aleshores i han continuat deixant la pell al llarg del temps. I pràcticament en un primer moment es van plantejar això perquè creiem que potser tampoc era moment de fer grans discursos, grans anàlisis, parlar de moltes coses perquè realment sobre aquest moment se'n podria o ens caldrà parlar de molt. A veure, l'acte, la idea va sortir de Carrutxa, que com sabeu és una entitat que hem treballat i treballem i continuem treballant sobre la memòria de les persones. I l'hem fet gràcies a la col·laboració del casal que enguany fa els seus 25 anys. Treballant sobre la memòria de les persones ens hem trobat tantes vegades que parlant de temes ben diversos, ben diferents, ja fossin jocs infantils, cançons, festes, el que fos, la guerra civil acabava sortint inevitablement. Sempre acabàvem parlant de la guerra moltes vegades, o a vegades parlant de la guerra ja directament. No? Hem treballat, com us dic, molt sobre la memòria, i és evident que aquesta és una fita, és un referent que està en la memòria de moltes persones per parlar-ne i també per no voler-ne parlar, perquè costi de sortir. A nivell de la generació que la va viure i que la va patir, però també a nivell de la segona i la tercera generació. Hi ha una frase que he sentit més d'una vegada i que a mi em dol especialment, però que és molt real, d'haver-me trobat amb persones que et diuen alguna cosa així com el meu avi era anarquista, o era comunista, o era del punt, el que vulgueu, però era bona persona. O una d'aquestes real, i la tinc gravada, diu el meu avi era de la FAI però no va matar ningú. El franquisme ha aconseguit crear un estigma 80 anys després sobre la memòria de les persones que van maldar per construir un món diferent, per construir un món nou, per fer una revolució, per aconseguir canviar les coses de socarrel, ha aconseguit crear un estigma que presenta aquells dies de juliol i els que el van seguir només com una mena d'orgia de sang i foc, no? Com una mena, o com un moment de disbauxa, de descontrol, d'irracionalitat. Aquí costa una mica, això de la fotografia, d'irracionalitat, i que per tant, doncs, sobre aquest estigma es construït aquest mite que presenta això, la revolució, només com un esclat irracional d'odis, o que fins i tot, i això ens ho hem sentit dir moltes vegades, presenta la guerra civil com a inevitable conseqüència d'una república. Per tant, que en el fons el que fa és legitimar el presumpte paper del franquisme com a salvador, com a redemptor d'una situació de caos, que és evidentment el que volien, el missatge que han volgut transmetre, o que van voler transmetre els guanyadors de la guerra, i que aquesta transició de renúncies i de no voler explicar les coses i de no entrar a fons en els temes, doncs a consolidar. És evident que les revolucions són moments de trasbals, són moments de violència. Quan per la televisió ens parlen de les revolucions de les furetes i dels gomos de paper, doncs probablement ens estan explicant una altra cosa, però que avui, quan han passat 80 anys, ens adonem compte que cal conèixer, que hi ha una enorme necessitat de continuar coneixent i d'interpretar críticament els fets. I sobretot pensem que és molt important no oblidar l'esforç d'un poble per construir una societat més justa, una societat, un món nou, que es va poder visualitzar durant uns mesos, durant un temps, si voleu, desgraciadament molt breu, amb experiències econòmiques, culturals i d'organització social. Mireu, a vegades, moltes de les persones que sou aquí, heu vist, heu fet costat, heu enganxat cartells o us heu posat samarretes amb lemes com "per canviar-ho tot",
volem canviar tot, capgirem-ho, és igual. Agafeu la frase que us agradi més. Imagineu-vos el que van fer els nostres avis, les avis, depèn de l'edat que tingueu, les àvies, àvies, quan de sobte, en molt poc temps, es van trobar davant de l'enorme repte de que aquest canvi de tot es podia fer i s'havia de fer. Perquè s'havia d'organitzar la societat d'una altra manera, s'havia d'organitzar la societat de baix a dalt, s'havien d'iniciar experiències noves. Clar que hi havia un bagatge de molts anys de lluita, de participació en ateneus populars, de debats, d'organitzacions sindicals, de partits, de moltes lectures de coneixement, però de sobte aquell estiu de 1936 es va tenir que portar a la pràctica un procés de revolució, un procés de canvi efectiu de com havia de funcionar el món, de construcció d'un món nou, i a més es va tenir que fer en una situació de guerra, d'enfrontament, que no era d'enfrontament al feixisme, que no era menor. Hi ha les memòries d'un militant llibertari, l'Alfons Martorell, que ho deixa molt clar. Diu, des dels primers dies després del 19 de juliol es va obrir llista perquè la gent que volia anar al front s'afrontés com a voluntari. I la llista es va fer llarga i no paraven d'apuntar-se voluntaris per anar a lluitar al front d'Aragó contra els feixistes. Però això era un gran problema, perquè la gent, les persones joves que entusiàsticament s'apuntaven per anar a lluitar contra el franquisme, que van agafar les armes, també eren la gent potser moltes vegades més activa, més formada, més preparada, que també les haurien necessitat a la rereguarda. No? És la gran contradicció i el gran repte que van tenir que patir els moviments que el 36 van tenir que aixecar, construir un món nou. Per tant, penso que era necessari, o que serà molt necessari, reivindicar tant la memòria dels homes i de les dones que van lluitar contra el feixisme, com aquest intent, aquesta voluntat, aquesta petjada constructiva de transformació social, que potser no va ser del tot, però que no és en absolut la imatge que moltes vegades se'ns ha volgut dir, o se'ns ha dit, o se'ns ha aixecat, o se'ns ha deixat, i encara en textos i en coses i en argumentacions que s'han tornat a repetir aquests dies o ahir, doncs, amb la commemoració de l'aniversari del començament de la Guerra Civil, doncs tornaven a sorgir aquests mateixos arguments. Per tant, el que us anuncio avui, a part d'aquest acte de record que hem volgut convocar, és que en els propers mesos, i en els propers 3 anys, per una mica intentant més o menys seguir efemèrides relacionades amb la Guerra Civil, sense necessitat que sigui tot tan exacte, intentarem apropar-nos a aquesta petjada constructiva de les experiències de guerra. Intentarem parlar de solidaritat, intentarem parlar de construcció d'un món nou, d'experiències educatives de molt de pes, d'organització social, d'experiències econòmiques, de treball col·lectiu, de formes d'establir relacions entre les persones que poca cosa tenien que veure amb el que havia existit fins aleshores. Per tant, avui, ja us dic, aquest havia de ser un acte breu que ja podia acabar aquí, i això és el que volíem fer, vull dir recordar, però ja que ens hem concentrat aquí unes quantes persones, permeteu-me que us avanci alguna cosa, que com a mínim us posi un parell d'exemples. Si voleu després, doncs, no sé, si algú vol afegir alguna cosa més endavant. I segons que us digui, 2 exemples. A Reus, a l'agost, el comitè antifeixista presentava el projecte d'escola nova unificada. Suposo que alguns dels que som aquí us sona el concepte d'escola nova unificada. Els primers acords que agafa la revolució són la creació del comitè de milícies antifeixistes, evidentment la necessitat a nivell general, us estic parlant ara a nivell de Catalunya, la necessitat de defensar-se, la necessitat d'organitzar la lluita era cabdal, i la creació del comitè de milícies antifeixistes va ser immediata, però pràcticament la segona cosa que es fa, perquè es fa cap al 23 de juliol, és la creació del Consell de l'Escola Nova Unificada. El Consell de l'Escola Nova Unificada és una experiència pedagògica de planificació, d'organització del món de l'educació que hem tardat després 40 anys en tornar a recuperar. D'una escola laica, d'una escola catalana, d'una escola pública per tothom.
d'una escola basada en els principis racionalistes, de participació, d'implicació de l'alumne. Es dissenya, es planteja tot un projecte de renovació escolar que malauradament no va passar de les passaroles, però que és una experiència que ens mostra fins a quin punt en aquesta revolució, al mateix temps que es lluitava amb les armes, al mateix temps que inevitablement corria la sang, es pensava en el futur, i es pensava en un futur de persones que creessin un món a partir del seu propi coneixement, de la seva llibertat d'opinió. Llegint, veient els objectius de l'escola nova unificada, ens en donem compte que es desmunten molts dels mites, molts dels tòpics que el franquisme ha abocat sobre el moviment revolucionari del 19 de juliol. Doncs si això naixia a finals de juliol, es constituïa el Consell de l'Escola Nova a Barcelona, immediatament aquest plantejament es va estendre, i el Comitè Antifeixista de Reus, una de les primeres coses que malda és per organitzar que el curs de l'any 36-37 a la tardor comenci amb absoluta normalitat, a partir d'edificis encautats, tenint en compte que les escoles religioses evidentment havien desaparegut, però que tots els seus alumnes calia que poguessin rebre educació. Hi ha un esforç, el tema de l'educació és constant en les deliberacions i en els objectius. Es crea un parvulari que es defineix, així si voleu, amb una mena d'eslògan amb els mètodes pedagògics més avançats. Amb l'edifici incautat de les exgermanes dels pobles es construeix l'escola, es comencen a construir o es comencen a adaptar masos i llocs perquè esdevinguin centres d'educació. Realment ens caldrà parlar d'aquesta petjada constructiva, perquè descobrirem que moltes coses que avui són assumides pel conjunt de la societat, més enllà de les ideologies d'esquerra, ja no dic de les llibertàries o de les comunistes o de les socialistes, sinó pel conjunt de la societat, excepte per aquests sectors que continuen pensant que l'educació s'ha de separar per sexes i que ha de ser elitista i per crear superhomes més que superdones que dirigeixin els altres, però coses que avui són acceptades o són considerades habituals per una gran part de la població, en aquell moment fa falta una revolució, fa falta personatges que cal conèixer com el Joan Puig i Elies, doncs perquè se'n parli. Serà un dels temes que sens dubte ens haurem d'apropar. I deixeu-me posar-vos un segon exemple, vull dir, i acabaré, perquè és que realment no volia ser una cosa molt llarga. La guerra seguirà el seu curs, i la guerra significarà un model de guerra que fins llavors la història de la humanitat no havia vist. Ho hem dit moltes vegades, però convé repetir-ho. L'entrada de l'aviació com a arma de guerra, com a arma de destrucció massiva, entesa en el context de l'època, canviarà completament el model de guerra. La guerra deixarà de ser de lluitar, de tenir lloc només en els fronts, en els camps de batalla, per poder arribar a qualsevol punt del territori. L'aviació s'havia fet servir abans, molt menys evolucionada, es va continuar fent servir, però en la guerra del 36-39 els feixistes deixen de fer servir l'aviació només per atacar els exèrcits enemics, sinó que converteixen a la població no combatent, a la població civil, amb objectiu de guerra. Sembrar el terror, sembrar el desànim, sembrar la destrucció en qualsevol punt del territori de la part de l'Estat que havia quedat en mans de la República serà un objectiu dels feixistes. D'alguna manera, la guerra de 36-39 inaugura aquest model de guerra que avui és present, és omnipresent a tot el món. Aquesta guerra total, aquesta guerra global, en què ningú està segur que qualsevol persona, porti armes o no porti armes a la mà, pot ser objectiu d'un atac, en què homes, dones, grans, vells, canalla, són objectiu militar. I en un moment, això es va viure en una ciutat que, per desgràcia, va ser de les més atacades, de les més bombardejades de tot el país. Estadísticament, la tercera després de Barcelona i Tarragona, però si parlem de nucli urbà, la segona. S'ha parlat d'això, podíem parlar dels refugis, de la construcció dels grans refugis, però sobretot
hi ha un detall que em sembla que és especialment important. Reus és una ciutat en la qual es construeixen uns 150 refugis, prop d'un centenar dins del nucli urbà, i no sabem quants, en els masos, basets, casetes de tros escampades pel terme, on la gent es va anar a refugiar en un intent de trobar més seguretat. Bé, de la construcció de refugis, dels refugis, dels bombardejos, dels avions que venien italians a atacar-nos des de Mallorca, de l'entrada de l'aviació, en joc també de l'aviació italiana alemanya els últims mesos de la guerra, se n'ha parlat. Però m'agradaria posar l'èmfasi en que mentre que dels grans refugis, els impulsats pel Consell Municipal, en tenim plans, en tenim planificació, en tenim un cert coneixement, en sabem alguna cosa a nivell de com es creaven les brigades de treball, de com es va pactar amb els sindicats, la construcció dels refugis, veïnals, ni hi ha plans, ni hi ha documents escrits, i no hi ha altra cosa que la memòria. I la poca memòria que hem pogut recollir, perquè hem treballat tard, només ens diu una cosa: autogestió, autoorganització popular. El veïnat de Reus va ser capaç, i això surt a la premsa de l'època, perquè la quantitat de refugis que es van arribar a construir ja va començar a impactar en aquell moment, és capaç d'autoorganitzar-se a partir de que un era minador i l'altre era paleta, i les dones van ser la força de treball que van portar l'autodefensa de la població reusenca en molt bona part, i de crear una xarxa de refugis realment impressionant que permet que, malgrat que Reus va ser una de les ciutats més bombardejades, probablement no tingui la quantitat de víctimes que altres poblacions han tingut. Doncs perquè, vull dir, aquesta xarxa de defensa va ser enorme. Ens caldrà parlar d'això, ens caldrà explicar aquests processos d'autoorganització, aquests processos d'autodefensa, que desmunten absolutament aquest concepte de la rereguarda republicana com un caos, com un lloc de descontrol, en què ningú feia cas de ningú, en què cada cop procurava sobreviure com podia, i mentrestant uns quants es dedicaven a perseguir capellans i a cremar esglésies. Ens podrà parlar d'això per entendre que la rereguarda republicana i les organitzacions polítiques de la classe treballadora van ser capaces d'organitzar-se, però sobretot va ser capaç d'organitzar-se també el poble. Pot ser un altre tema. I evidentment podem parlar d'experiències de col·lectivització que en el nostre cas potser no tenen la contundència o l'espectacularitat de les grans col·lectivitats de l'àrea urbana barcelonina, on hi ha experiències que han estat estudiades que són encara avui exemple d'autoorganització obrera. Però en tenim alguna. En tenim alguna pel Priorat, és el cas, per exemple, de la zona minera de Benull, que ens pot servir d'exemple, i altres exemples menors que valdrà la pena. I acabo aquí. Com veieu, de temes n'hi ha, i sense defugir el debat sobre el que convingui, entenem que val la pena que a partir d'avui i en aquests mesos que han de seguir posem una mica aquesta mirada sobre la feina constructiva, sobre l'experiència constructiva d'una revolució, primer, d'un voler canviar el món i d'una vida quotidiana, recollida moltes vegades a partir del testimoni d'aquestes persones anònimes, que no són els grans dirigents polítics, que no són els grans personatges que sempre acaben sortint en els documentals, sinó que són gent de carrer, que de nom, si voleu, intrascendent, gens intrascendent pel que ens expliquen, però que no tenen cap significació especial, però que ens poden ajudar, encara que sigui fragmentàriament, perquè com us he dit, en alguns aspectes hem treballat massa tard, aquesta visió més quotidiana. Això és el que us vull explicar, això és el que us vull anunciar, i el que us proposo senzillament és que acabem amb un record que pot ser una cosa tan simple com no sé, agafar una cerveseta i fer un brindis per la gent que va lluitar contra el feixisme. I si us penseu que fer una cerveseta no és una cosa prou revolucionària, vull recordar amb un company que la primera vegada que vam aconseguir que ens parlés de la lluita a les barricades el 19 de juliol del 36 de Barcelona, ens va explicar, ell llavors tenia 17 anys, ens va explicar fins a quin punt va ser important que en una barricada a la plaça de Catalunya, entre la rampa de la plaça de Catalunya, mentre intercanviaven trets amb els feixistes,
Algú, un grup de noies, es jugués la vida per portar unes xiveques, no la marca, sinó el concepte de l'ampolla de l'olor, i unes llesques de pa amb tomàquet perquè poguessin menjar aquell pa amb tomàquet. Va ser la força revolucionària que van seguir, que els hi va servir per continuar lluitant des de la barricada. Per tant, no m'extreu la cerveseta i us proposo això, un brindis per tots els antifeixistes que des de fa 80 anys van lluitar i continuen lluitant i continuen lluitant contra el feixisme. Gràcies. Molt bé. Si vol fer el brindis i si el vol... No passarà. No passarà.